L'estudi ha estat elaborat amb les dades de les primeres 11 setmanes de la pandèmia, durant les quals es varen fer més de 38.400 proves PCR i 771 pacients varen ingressar als hospitals de Son Espases i Son Llàtzer. Amb aquesta informació i amb les dades censals, els investigadors de l'IDISBA han elaborat un mapa de Palma on es pot veure que al moment de fer l'estudi, la zona de Ponent i algunes àrees concretes del centre varen ser les més afectades. També ha revelat que, tot i que pel que fa al nombre de casos la Covid-19 no entén de classes, el pronòstic sí que empitjora com més baix és el nivell socioeconòmic del pacient. Els pacients que varen infectar de zones desafavorides varen ingressar una mica més a l'hospital i van ingressar una mica més a la UCI, amb la qual van tenir un pronòstic relativament pitjor. Per això s'han proposat diverses causes, com l'acumulació de malalties de base, la prevalència major d'obesitat, la dificultat per fer correctes aïllaments de les persones que estan més a risc. També han pogut comprovar que el cribratge a l'hora de cercar positius durant l'inici de la pandèmia va aconseguir penetrar menys a les zones més desafavorides. Per trobar un cas a les zones afavorides se van fer un número més gran de PCRs que a les zones desafavorides. Alerten que aquest punt s'ha de tenir molt en compte ara per focalitzar-se en aquestes zones a l'hora de detectar possibles brots del virus.